Aquest és el vitrall de Sant Ramon Nonat, situat a l'absis principal de l'església de Santa Maria de Caldes de Montbui. Un treball artístic que fa només uns mesos era aquest manyoc de ferros. La ventada del 21 de desembre de 2019 el va malmetre greument i ha calgut la tasca de restauració del taller barceloní Creació Vitralls Vall de Pérez perquè aquest element patrimonial torni a lluir. Ja tenia un forat de dimensions petites, mitjanes, però la ventada del 21 de desembre que va fer a Caldes de l'any passat, una ventada molt forta, va acabar trencant aquell vitrall, fent un forat important, i aquell diumenge al matí ens el vam trobar bona part de la part inferior del vitrall a terra. Era un manyac de ferro, de ploms, i bueno, vidres havien desaparegut la meitat. Sí, a l'hora de la restauració, dels vidres que vaig recuperar d'aquest vitrall, n'havien uns 40, més o menys, i el plafó en tenia 212, crec. El treball de restauració ha consistit en reparar la part trencada pel vent i una part de la sanefa que no hi era. Aprofitant que es muntava la bastida, la professional dels vitralls s'hi va enfilar per visualitzar com estava l'ull de bou, per consolidar el vitrall, malmès pel pas del temps. La intervenció ha centrat sobretot la part de sota del vitrall, on el braç dret del sant aguanta la palma. Tal qual que quan la vam treure, a les mans ens va quedar, perquè com el vitrall forma part de les arts aplicades al mur, és una de les tècniques, doncs necessita el seu suport o el bastidor, que li diem nosaltres, que seria mur, i en aquest cas també seria el ferro, no? Que és el suport en el que es troba el vitrall. I res, la part de baix ens la vam endur, vam haver de treure un altre plafó per poder copiar el dibuix. Amb la pandèmia, la restauració no es va poder iniciar fins a finals d'abril i els treballs van durar un mes. Ha tingut un cost de 7.000 euros que ha finançat a mitges la parròquia i la companyia d'assegurances. L'església va apostar pel taller Vall de Pérez perquè fa anys ells mateixos van restaurar el vitrall central de l'església.